this perfect dream. Sueño me envolvió. This dream must be anew. Más veces está aquí. I want all the world to see. Cristo me guiaba. A miracle sensation, my guide and inspiration. And all my dream is slowly coming true. Moltíssimes gràcies, Sara, Adolf, Sergi. Moltíssimes gràcies per haver participat d'este especial de Sant Jordi, plaça Tísner, a plaça de Catalunya. Un honor. Enhorabona, perquè és un dia molt i molt especial per vosaltres, encara més, Sant Jordi és molt especial per tothom, però per ells ho és moltíssim, perquè, Sara, si m'ajudes, avui presenten, veritat, este llibre disc que heu titulat Lyrics and Songs. Diu-me una cosa, totes les cançons que plegueu aquí ens sonaran tant com Barcelona i Rosó? No, totes no, perquè hi ha també una cançó xinesa, que és molt coneguda allà, que és com la Rosó de Xina, D'acord. dedicada a un gran líder dels inicis de la Revolució, i altres sí, el brindis el Sempre Libera de Traviata, l'obertura de Carmen, el Nessun Dorma, sí, algunes que sí, el Sole Mio. És molt eclèptic, una mica hem barrejat els hits de les òperes que fem arreu, al Palau de la Música, al Poble Nou, també que ens estrenem a Madrid aquest any, ho hem barrejat amb cançons de tot el món i cançons típiques, passant des de l'opereta vienesa, la napolitana italiana, tot una mica, per commemorar els nostres 10 anys de la companyia Novaria que estem al Palau de la Música.